Hola a tots i a totes de nou. Avui tenim en la videotelefonada a una persona molt especial que tinc la satisfacció de poder parlar amb ell per molts motius, perquè crec que és un gran exemple de divulgador científic, és un gran exemple de difusor de grans valors i que sé que tots i totes el coneixeu de sobres. Per tant, per a mi és un plaer avui tindre en esta videotelefonada a l'altre costat a Francesc Gascó. Bueno, Francesc, moltíssimes gràcies per atendre'ns. Hola, és un plaer estar així. Jo encantat. Bé, jo durant molt temps, doncs, això que tens la satisfacció de poder parlar amb determinades persones, doncs, per a mi és una satisfacció de veres perquè t'he seguit durant molt temps i durant estos mesos m'has fet aprendre i entretindre'm i durant molt temps. I, per tant, jo, personalment, t'agraeixo tot aquest treball que has fet. Bé, com per a molts, si algú no sap amb qui estem parlant, bé, paleontòleg i, a més, bueno, un gran difusor a través de canals com YouTube de tota la paleontologia, tot el seu treball científic i acadèmic, i a part també d'aquest esperit de creixement personal a través de l'esport. Però bé, després d'aquesta introducció, anem a pams, comencem. Sí. Perquè és molta cosa, sé que és parlar de moltíssimes coses, però bé, jo m'agradaria començar per aquesta faceta científica, acadèmica, professional, sí, teua, que tantes, bueno, bones notícies i es transmet i tanta informació. Sé que, anem a parlar del present, sé que estàs en aquest moment capficat en determinats projectes i un, sí, d'ells és un llibre. Conta'ns un poc. Sí. Bueno, això és recent, perquè, bueno, porto uns quants mesos treballant en el llibre. El primer manuscrit ja l'he enviat, però ara mateix està en revisió. És un llibre en el que es fa un resum, és un viatge per lo que ha sigut la història dels descobriments dels dinosaures des dels seus inicis fins a lo que sabem avui dia, no? De manera que integra la història humana, per dir-ho d'alguna manera, de lo que ha sigut la nostra relació amb els dinosaures, els descobriments, la importància, la fascinació que sentim per els dinosaures. I al mateix temps també és un llibre que pretén ensenyar un poquet de paleontologia, no? Sàpiga què és la paleontologia, que sàpiga què són els dinosaures, com sabem les coses que sabem sobre dinosaures, d'on ve aquest coneixement, de manera que he volgut integrar-ho tot i a veure què tal és. De moment encara no hem anunciat el llibre ni res, així que en quan ja estiga fora vaig a començar a fer molt, molt de soroll, però de moment encara està la cosa, està dins del forn, no? Doncs nosaltres des d'ací ja anunciem que estiguem pendents de totes les teues xarxes socials per quan tragues aquest llibre, que segur que donarà llum de moltíssimes coses i ens ajudarà molt a la societat a conèixer un poc més, perquè jo a les teues publicacions, bé, del teu canal, especialment Paco Zoico, anem a parlar d'aquest canal, sí, ara em parles un poc com va nàixer i com se va ocorrir, no? Però sí, en aquest canal ens ha ajudat a descobrir i a desmitificar moltíssimes coses que tenim sobre els dinosaures en concret. M'agradaria que em parles un poc com va nàixer i si és així un poc l'objectiu del canal. Bueno, el canal com a tal va néixer a partir primer d'un blog. Jo quan estava estudiant Biologia en Burjassot vaig començar a fer un blog sobre paleontologia que en principi només escrivia un poquet per passar-ho bé i compartir entre els contactes que jo tenia. Estem parlant d'una època en la que encara no estaven les xarxes socials, o sigui, la gent es movia per fòrums o a través de les pròpies webs, de manera que no arribava a tanta gent com s'arriba ara, no? Però, bueno, vaig crear el blog com a tal, escrivia allí, mentre estava estudiant, quan vaig acabar la carrera seguia escrivint allí, i va arribar un moment en què ja estava com despegant el tema de YouTube, el tema de les noves els nous medis audiovisuals, pareixia que s'estava consumint molt més el vídeo que els blogs escrits, i vaig dir, mira, jo sempre he volgut, des que era un nano, jo he estat obsessionat en els documentals que jo veia de dinosaures, de fauna, de prehistòria i de més, no? De manera que vaig dir, mira, a mi m'agrada molt el format de vídeo documental i jo tinc un blog, vaig a fer una espècie d'evolució del blog original a un format de vídeo
en caminata i sap alguna vegada poder fer aquests documentals que sempre he volgut des de que era xicotet, no? I així va ser. I em vaig llençar i ahí estic. I ahí ha començat un fenomen social també que acompanya a tot aquest treball. Reconèixer també aquest gran treball d'edició, perquè darrere de cada un dels vídeos que apareix, uh-huh, hi ha un gran treball, evidentment, d'estudi i de divulgació, però n'hi ha un treball també d'edició i de fer atractiu allò que va fer-se. I penso que és de reivindicar també. Jo crec que sí, perquè també des de la distància, perquè jo ja no sóc de l'edat mitjana que tenen els creadors de continguts a YouTube, no? Jo sóc dels majors, no? De manera que des de la distància veus un poquet el que es fa a YouTube i demés, sobretot la gent que fa emissions en directe de videojocs i de partides i d'estar xerrant amb la gent i demés, i s'arriba a menospreciar des de la distància, no? Com si fora posar en marxa la càmera i ja està, no? I en realitat és veritat que tot estar damunt del teu canal o de les teves xarxes per estar oferint continguts, estar mantenint la publicació recurrent, periòdica, que es demana. Perquè treballar a xarxes socials o treballar a YouTube, estàs donant uns continguts que se crea de repente una demanda i tens que estar ahí al dia, no? I tens que estar donant el que se t'està demanant. Això. Després, si et dediques d'alguna manera a comunicar continguts culturals o d'algun tema en especial que necessita un treball previ, també tens que preparar una sèrie de guions. Jo dins del que cap, jo parlo sempre de paleontologia, que és la meva especialitat. Poques vegades toco algun tema que estigui fora. Però així i tot, en el món acadèmic ens tenim tots a especialitzar-se tant. Jo, durant el que va ser el meu tema doctoral i demés, vaig estar tan especialitzat en el meu tema de la meva tesi doctoral que moltes de les coses generals de paleontologia o de la carrera de biologia les tens un poc més oblidades, no? De manera que sempre que vols parlar de qualsevol tema que no siga un o que estigues treballant a diari, has de fer, de nou, un esforç de posar-te al dia, repassar, veure què ha canviat en aquest temps, tot el guió, i després el que tu dius, també està l'edició, no? No és gravar i pujar el vídeo, no? Hi ha un treball darrere també per a fer este contingut més dinàmic i més que estiga en consonància amb la resta de continguts que es consumixen, no? I tot això és pràcticament una feina. N'hi ha molta gent que conec que ja es dediquen exclusivament a estar creant contingut per a YouTube i és tota una feina, la veritat. Tant, necessiten moltes hores de treball darrere per a fer el resultat d'un bon producte. Està clar. Exacte. Que finalment el que és d'ací. Bé, també al canal, en ocasions, bueno, ara em comentaràs els diversos canals perquè no sí, només ara en parlarem, estem parlant d'este en concret, però sí que és cert que també fas valoracions no només de qüestions acadèmiques i divulgatives, sinó de vegades també alguna cosa més. Doncs parlar d'una pel·lícula o d'un videojoc o d'algun llibre que així també, que també bueno, doncs, dinamitza tot el món de la paleontologia, per dir-ho d'alguna manera. Sí, jo sempre he sigut un defensor de lo que són els productes de cultura popular, perquè si la gent té interès en la meva disciplina és perquè els ha arribat per algun d'estos mitjos, no? I jo crec que és de reivindicar el paper que tenen. Qualsevol videojoc, còmic, pel·lícula o llibre en el que eixen dinosaures i fa que algú senta algun tipus d'interès, només per això ja ha de tindre una valoració positiva. I en el cas de cometre errors o prendre llicències que necessiten d'una explicació per a que la gent del públic general no s'enduga a casa un coneixement erroni, jo considero que ahir m'estan donant més feina a mi, per dir-ho d'alguna manera. Si el producte és bo, perfecte. Si no és tan bo, però crida l'atenció a la gent, ja estic jo ahí i estem la resta de gent que fem comunicació científica per a posar les coses on deuen estar. No? Bé, hem parlat de que, parlant de divulgació científica, no només està en els seus canals, sinó que també ha anat a fer conferències de divulgació científica, uh-huh, i, si no recorde mal, algun institut, algun... Uns quants, sí. Etcètera, per a poder fer. Vull dir, que mireu tot l'intens treball que només, bueno, en este canal que estem parlant. Continuem parlant de paleontologia.
I és que, a part del canal, d'este treball, dels seus estudis científics, m'agradaria parlar, Francesc, del projecte Àncora, no me recordo del nom sencer. Àncora, sí, Cultura del Mar. Cultura del Mar, perdó. Saben què ha passat? Que és que tinc una lletra tan roïn que no m'entén jo ni la mateixa lletra. A mi em passa igual. Què han de fer? Àncora Cultura de Mar, disculpen. Àncora, sí. Cultura de Mar, m'agradaria, perquè és un projecte molt interessant, un projecte que posa en valor la importància de les inversions i de descobrir, no, el nostre passat més, sí, més remot, d'alguna manera, les civilitzacions també més remotes. I, sí. Conta'ns, Francesc. Bueno, jo vaig arribar al projecte d'Àncora Cultura del Mar perquè em varen escriure des de la pròpia associació, perquè estaven buscant, estaven tratant de captar divulgadors científics que pogueren aportar alguna cosa a aquest projecte per donar-li visibilitat, i em vaig enamorar. Vaig enamorar perquè vaig veure un vídeo de presentació d'aquesta associació. És una associació que el que busca, bàsicament, és posar en valor el que és el patrimoni subaquàtic, en especial el valencià. El de tota la comunitat valenciana, que és molt ric i jo no tenia coneixement. I a mi com a tal sempre m'ha agradat molt també l'arqueologia i la història antiga. Des de molt xicotet estava també molt obsessionat en aquests temes, de manera que encara que jo m'he especialitzat en paleontologia i en coses molt concretes, sempre et queda, no?, ixa curiositat per saber, no? I de repente, posar-me en contacte amb ells em va fer que se'm despertara altra vegada, en plan de, oi, que guai, i aquesta gent vol col·laborar amb mi, no? I només amb el seu vídeo de presentació en el que ja comentaven, prop de la pròpia ciutat de València, el patrimoni subaquàtic que n'hi ha d'edat romana i de més, jo em vaig quedar amb la boca oberta i vaig dir, ja mateixa, compteu amb mi, perquè si això necessiteu que es doni a conèixer i que es valore i jo puc fer alguna cosa per aportar alguna cosa, endavant. I és això, és un projecte que està buscant la mateixa tipus de suports que puguen ajudar a aquesta feina, perquè l'arqueologia subaquàtica o l'arqueologia en general, jo la considero una disciplina germaneta nostra de la paleontologia, no només en el sentit de que furguem en terra, sinó en el sentit de que també estem patint els mateixos problemes, no? Normalment els treballs de camp i d'investigació i de més tenen poca financiació, sempre estan depenent molt de subvencions públiques i al final gran part dels treballs d'excavació, per exemple, no acaben estant molt ben pagats i al final això fa que molt de patrimoni estiga esperant el seu torn per a que es posi en valor, per a que es pugui recuperar, per a que es pugui conservar. I en el cas de l'arqueologia subaquàtica tenen perill d'espolis, que molta gent que és un patrimoni que s'expolia molt fàcilment. Tenen també el propi problema de que estan a la mar. Si ve una tempesta, pot anar a poc a poc també de tenir aquest patrimoni, no? I no s'ha excavat d'una manera intensiva, perquè tampoc està tan accessible com un jaciment a terra ferma, no? De manera que està ahí, aquest patrimoni, esperant-nos, contant-nos una part de la nostra història. Jo estic desitjant que millori un poquet la situació que estem fent ara per a poder posar-nos més mans a l'obra i es començarà a fer més coses amb ells, inclús d'anar fins i tot a la mar amb ells i ajudar-los a fer aquestes excavacions i tot el que faci falta. Bueno, és un projecte, la veritat, que molt interessant. Jo sempre dic que després ens agrada a tots i a totes anar a un museu, descobrir el nostre passat, que bonic i totes aquestes, bueno, tot el que ens aporta un museu, però per això necessitem, a part, conèixer també el nostre passat, perquè això ens ajuda a conèixer el passat, entendre el present, intentar, exacte, millorar el futur. I sí, per això necessiten inversions. I crec, també tu ho has insinuat, que tot el treball d'arqueologia o paleontologia doncs està un poc precari i crec que hem de creure més en tot aquest treball perquè ens aporta moltíssim. Bueno, és una opinió personal completament meua, però crec que cal donar-ne més suport i per això avui des d'ací també, doncs, des d'aquesta plataforma, doncs, donar el nostre suport per a que la gent reflexione i que intenten donar una ajuda i que creguem més, no?, en l'arqueologia i en la necessitat de continuar coneixent el nostre passat. Bé, més projectes, perquè no s'acaba així, no creguem vostès que s'acaba així, no. I és que, a més, Francesc destaca per una altra
una altra faceta, i és la de l'esport, el CrossFit concretament, sí. Que t'ha aportat, perquè eres, bueno, un exemple de milers i milers i milers de persones que et segueixen, que es preocupen per saber quina és la nutrició adequada, per com ha de fer un determinat exercici, i sempre estàs donant consells per a millorar i per a explicar com ha sigut el teu procés de creixement a través de l'esport. Jo m'agradaria que en aquest moment també ens explicares, bueno, resumidament, perquè serà molt llarg, molt dens, però com has viscut tot aquest procés també que t'ha, bueno, t'ha catapultat d'alguna manera també a les xarxes, i també suposa que personalment, no? Explica'ns. Totalment. Jo recorde que quan vaig començar a entrenar com a tal, tenia la típica idea que tenim tots de, bueno, pues, vaig a posar-me en forma, vaig a veure si em veig una miqueta millor, no? Jo vaig començar a fer esport, i ho reconec, vaig començar a fer esport per el pur, la pura motivació de veure'm millor en l'espill, no? Diguem, veure'm físicament millor. Després vaig començar a entrenar i a menjar bé i a interessar-me per entendre com funciona tot això. I a poc a poc vaig anar descobrint totes les coses bones que veníem amb un estil de vida d'este estil, no? Va canviar-me completament. Vaig veure que estava més fort, més sa. Anàvem al camp i aguantava millor les jornades de camp. Algo tan simple com estar cara a l'ordinador tot el dia, que acaba sempre amb el dolor d'esquena i demés, de repente como que per estar per tenir de repente un cos més fort, una esquina més forta, de més també deixava de partir aquestes coses. Diguem que em va aportar moltes coses positives. I com tu dius, a nivell personal també, perquè jo sempre he sigut des de xicotet, he sigut una persona molt, molt, molt vergonyosa, poc segura. O sigui, jo sabia el que se'm donava bé i el que se'm dona bé. Però he sigut molt vergonyós, no? Molt vergonyós i molt insegur. I a poc a poc veuré que estàs aconseguint aquest tipus de coses. I estàs sentint millor. Al final tot suma, no? I la veritat és que en part sí que sóc la mateixa persona que abans de convertir-me en tant esportista, però per altra banda sóc diferent. Sóc la mateixa persona, però canviada. Perquè ara mateixa sí que afronte el meu dia a dia d'una altra manera, m'organitzo d'una altra manera, tinc més disciplina. Diguem que això sí que m'ha canviat molt. Bueno, la veritat és que és així i és el missatge que transmets en cada un de les connexions o en directe, per exemple, o cadascun dels posts. Ese missatge va implícit en tots ells. Jo m'agradaria preguntar, perquè no ho sé, no ho puc pensar, el fet de el dia que tu de sobte comencen els seguidors a multiplicar-se. Com es viu això? De sobte. Bueno, va ser prou curiós i inesperat, la veritat. Jo després d'haver estat quasi 2 anys ja molt, molt en sèrio entrenant i menjant millor i demés, vaig presentar-me al concurs de portada de la revista Men's Health. Vaig acabar en la semifinal i va ser com jo. Què faig així? Que es comenci a entrenar fa 2 anys. A més, jo vaig començar a fer esport de manera regular i en sèrio als 27 anys. Abans havia jugat a rugby 3 anys, però tampoc em cuidava jo tant, només entrenava quan teníem l'entrenament allí al camp. No era una persona realment esportista, però diguem que sí que tenia la inquietud de ser-ho. I quan vaig ser-ho de repente, com que de repente tindré aquesta acollida de repente acabar en una semifinal d'un concurs de portada, per ahí va ser molt fort, va ser molt, molt gran, i ahí va ser quan vas començar tot. De manera que em va sorprendre moltíssim poder arribar tanta gent i que negara gent votant-me la meva història i per el que havia aconseguit i demés, em va deixar bocabadat. I encara, avui en dia, encara n'hi ha vegades que tots ens acostumem, no?, a lo que ja estem visquent a diari, però sí que hi ha moments d'estar tu mirant i dir, això és possible, no? Sí, és que la veritat és que ha de ser això impressionant, el fet de que el teu missatge doncs arribi finalment a tanta gent, per molts motius, en tots els teus canals i en tot. Però, bueno, jo volia preguntar-te perquè em resultava curiós, no?, saber de com se suposa això. És una cosa que no te l'acabes de creure. Jo recorde que vaig escriure un llibre arrel de tot això,
en el que estaba contando que era la mua experiencia esportiva y de mes y cuidarse y ponerse en forma. Y me recuerdo que yo estaba escribiendo el libro, estaba en casa, amb el meu portàtil allí, t'apetava, vinga, a escriure, i n'hi havia moltes vegades que me quedava mirant el que havia escrit i em plantejava, però això és un llibre o no? Però això t'interessa o no? Això, quan la gent... I, clar, jo sempre, hi ha una cosa que he tingut molt clara des del principi, i és que jo sóc qui sóc i em dedique a la cosa que em dedique. Jo no sóc ni un esportista professional ni un entrenador personal professional. Jo puc donar consells sempre des de la meva experiència i deixant-ho sempre molt clar. És el que estava fent allí en aquell llibre. Estava escrivint la meva experiència, els consells es donava des de la meva pròpia experiència i ja està. I jo mateix diria això, realment. Ara, quan ho envié, l'editor dirà que sí que és un llibre que ho publiquem o dirà, però tu on vas, no? M'ho plantejava constantment, en plan, però això realment li està interessant a la gent. Però sí, sí que li interessa perquè transmet ànima i aleshores, com que li poses l'ànima, les coses que tenen un poquet d'ànima, doncs arriben millor a les persones. I cert és que sempre, i també ho reivindiquem des d'ací, sempre, Francesc, generalment, potser no en totes les publicacions, sempre diu, jo no sóc professional, jo vos dono el que a mi està funcionant-me, el que jo em funciona a mi, però pense que heu d'anar a un professional o nutricionista o etcètera. Exacte. Vull dir, cal reivindicar-ho perquè sí que és cert que és així. Però no creguem vostès que això ja acaba tot, perquè últimament, com que tenia poques coses, doncs, sí. Ha dit, doncs vaig a obrir un altre canal més pròxim, però pel fet de tornar-se a arrelar un poc, però bueno, doncs sí. Està vivint a Madrid per diversos motius, i és valencià i ha dit, escolta, jo vaig tindre més implicació també amb la terra i a la terreta, i així ho has fet, no? Sí, així ha sigut, i ha sigut en guany, arrel del confinament. Estava allí a València i vaig continuar fent el que fem tots és que creem continguts que és també consumir-ne, en major o menor mesura, acabes consumint altres continguts d'altra gent, no? I em va picar la curiositat i vaig buscar i vaig trobar que hi havia molts canals de YouTube en valencià i va ser com... Ei, que guai, hi ha una comunitat, no? Evidentment és una comunitat més menudeta comparada amb tota la que és castellanoparlant o angloparlant, però està ahí, aquesta comunitat. I em va fer molta il·lusió perquè és una comunitat en la que pots compartir referències directes teues. Per exemple, enguany vaig llegir-me el llibre Les boles del drac de Vicent Marco i jo m'estava llegint aquest llibre i estava en un somriure d'orella a orella. Estava allí, en sèrio, disfrutant-ho moltíssim perquè n'hi ha molts llibres de nostàlgia de la nostra infantesa, no? Però són molt genèrics, pots haver fet això o no, pots haver vist aquests dibuixos animats o no, però és que de repente aquest llibre m'estava parlant de Joan Montleó, de les boles del drac, del musculman, de la paella russa, del babalà, i dic, és que és la meva infància tal qual. Okay. I aquest tipus de referències i aquestes gracietes i demés, només pots fer-les en gent que siga tan propera com que ha viscut en el mateix lloc que tu i que s'ha criat de la mateixa manera, no? I vas dir, ei, m'avellix, anem a fer-ho. A més, estàvem fent un poc de neteja a casa de meus pares, vas trobar coses de quan jo era crio, que si les cintes del babalà, que això i demés, dic, uau, tot això he d'explotar-ho d'alguna manera i he de començar a compartir aquesta part de mi que de normal no és visible perquè des de fa uns anys, com porto ja molt de temps visquent fora de València com a tal, ja estic molt més relacionat en, diguem, una cultura més global, per dir-ho d'alguna manera, no? I aquesta part de mi, la que s'emociona quan olora la pólvora, la que se posa a fer bunyols en el foraet i tot, quan arriben falles, aquesta part de mi no la veu ningú. I dic, ei, doncs igual en aquesta gent, en aquesta comunitat, que són els youtubers valencians, ahí sí que hi ha gent que em pot entendre i pot arribar a gent que es pugui sentir identificada amb les coses de les que jo parlo. Bé, la veritat és que sí, que aquest canal, recordem també a Valentubers, que, bueno, que són doncs, totes les publicacions que es fan també, doncs, com acaba de comentar Francesc, sobre les nostres coses i dels nostres temes i en valencià també. Així bé. Que, com veuen, bueno, recordem, els noms, jo si m'equivoqui m'ho dius, està sí. Paco Zoy, un sí. Canal, sí. Francesc Gascó, un altre canal, sí. I Paellontòleg, el tercer canal, no? Sí, senyor. Sí, senyor. Bien. Bueno, i recordem que també Facebook, Instagram, també estan ahí
en tot el milers de seguidors i seguidores. Doncs, Francesc, per a mi la veritat és que ha estat un plaer. El plaer ha sigut meu. Perquè visibilitzem també el treball d'una persona jove, encara que bueno, tenim una edat, però joves que han reformulat la manera de transmetre també la divulgació científica o l'experiència personal a través dels nous canals que ens ofereix les xarxes, i ho fa d'una manera d'implicant valors i implicant emoció i intentant millorar la nostra societat, no? I, per tant, jo crec que és una satisfacció i un plaer, la veritat, poder parlar amb tu. Gràcies, el plaer ha sigut meu. Doncs, ben pronte, a veure si podem trobar-nos en algun moment i això espere. Que això passe i trobar-nos i parlar, d'acord? Molt bé. Doncs una abraçada. Una abraçada molt forta. Moltíssimes gràcies. Intercomarcal Televisió. Per a tu. Per a tots.